Quina casa més vella. Ja veus, sí. Diuen que aquí vivia un vell, molt peculiar, que torturava les seves víctimes fins matar-les. Que dius, flipada? Què, hi entrem? Jo no penso entrar. No anàvem a fer truco-trato? Perquè ets una gallina pa. Que aquesta casa deu estar abandonada des de fa molts anys. Deu haver una depolsona de microbis que quin fàstic, tio. Segur que el vell encara corre per aquí. Ojalà. Si encara corre per aquí, deu estar arrugat com una pansa. Va, ja entrem. Vinga, va. Quin fàstic, tio, està tot ple de merda. Ei, noies, jo no vull anar darrere, Ai! Tia, no és moment per bromes. Voleu caminar? Joder, clar. Aquí hi ha una sala. Quin fàstic, tio. Vols deixar de dir això, tio? Tio, està ple de microbis, no? Però si fa una festa. Què ha sigut això? Què ha apagat la llum? No, qui coi ha apagat la llum? No fa gràcia. Potser ha sigut el rei. És que això és normal, tio, perquè la meva està... No facis aquesta. Segur que encara corre per aquí el vell. Ha tornat el llum. No em diguis. Què és això? Estava cremant. Bon tio, els traficants d'òrgans utilitzen aquestes caixes. Jo a vosaltres me la tocaria perquè això deu estar ple de microbis, Tio, si són unes ulleres. Ja, tio. Me les poso? Sí, no has quedat amb No toqui les ulleres, o si no acabaràs com nosaltres. Nosaltres vam tocar les ulleres i ara estem aquí. Marxeu d'aquí, o si no, no podreu sortir. Us estem avisant. Segur que no és per tant, tio. Ostres! Hem de sortir d'aquí. Què? Què? Però per què? Per què? Joder, tio. Però... Està tancada! A veure! Quin fàstic de la puta! Ja està tancada. Joder, tio, la puta llum està tot. Ei,